les primeres 10 coses que faré les tinc molt clares. Saludar els empleats i empleades del club i animar-los a seguir treballant, felicitar-los perquè han vingut treballant doncs, en un moment de desgovern del club, i això no és fàcil. Saludaré l'entrenador, els jugadors, els animaré a que creguin en ells mateixos, que aquesta temporada doncs, ha de ser exitosa, i jo crec que ells ho entendran perfectament. En el Barça no hi ha temporades de transició, i després el temps que trigui l'auditoria per aplicar un pla de xoc que bàsicament consistirà en controlar les despeses, generar nous ingressos i intentar doncs, reestructurar l'endeutament, que doncs és cabdal, és bàsic fer això. S'ha de revertir una situació i aleshores s'ha de canviar l'atmosfera i la filosofia que regna avui al club. També hauré de convocar una assemblea general de compromissaris, perquè us recordo que els comptes de la 18-19 no estan encara aprovats, ni el pressupost de la 20-21, el pressupost d'aquesta temporada. Hi han tantes coses a fer i que són totes urgents, com la que ara parlàvem de doncs, com a prioritat fer-li una proposta al Messi perquè continuï al Barça. S'adhereix a la Lliga, a la Superliga? Hi ha aspectes que sí, hi ha aspectes que no. Què li agrada, per exemple? Home, m'agrada que representa uns ingressos pels clubs molt importants. Això sí que és cert que bé, només per participar en rep 700 milions com a mínim, més els, diguem-ne, variables. Per tant, què no li agrada? Què no m'agrada? Doncs no crec que tot sigui els diners en el futbol, i crec que hem de valorar aspectes com el que és la promoció de descens i ascens. O sigui, això d'una lliga tancada, entenc doncs, que no es poden aconseguir els resultats econòmics que proposen si és oberta, però crec que hauríem de treballar aquí, hauríem de fer-la, de conjuminar tots els interessos que hi ha en el món del futbol. Bueno, jo he dit el que penso, encara que jo no tinc facultats per atribuir a la gestora poders que no té, i per tant jo crec que per coherència econòmica, per coherència esportiva i per coherència jurídica, està clar que aquest fitxatge doncs no es pot fer en aquesta situació, en aquest moment de desgovern. Econòmicament tampoc interessa, perquè és un jugador que acaba contracte a final de temporada i que vindrà lliure al Barça si la Secretaria Tècnica vol portar-lo. Sabem, a més, que el jugador vol venir. Per tant, és del tot absurd, i a mi em sembla doncs fora assenyat i una inconsciència el fet de pagar 3 més 7 o 5 més 5. El cas és que acabaries pagant 10 milions d'euros per un jugador que ve gratis a final de temporada. Després, quin missatge llences a la Masia? Que un jugador pot marxar lliure als 16 anys i després doncs, el tornes a portar, i el tornes a portar encara que el puguis portar gratis a final de temporada. Que pagues 10 milions d'euros en total a un club que és competidor teu. Jo crec que no és un bon missatge. Per tant, escolteu, jo crec que això és molt clar. La meva relació continua sent molt bona. Amb el Màquina ens truquem sovint, o sigui que la relació és molt bona. Més enllà de que ell doncs, sembla ser que està en una altra candidatura... Sembla ser, no? I... Ho he convençut. Bueno, és que jo, de moment, he vist també mig desmentits, saps? Tot aquest és un joc que no vull entrar-hi, perquè sí que és cert doncs, que a la meva proposta no hi és. Una altra cosa és que jo pensi que el Xavi, a curt, a mig o a llarg termini, podria ser entrenador del Barça, perquè ho vol ser, i jo crec que té els coneixements per ser-ho. Potser doncs, ha de tenir una mica més de recorregut, però en aquest sentit només dic que jo li desitjo el millor al Xavi. Nosaltres el que tenim és preparat l'organigrama esportiu. Sense noms encara. Sense noms. No, sí que els tenim, però no diré noms. És a dir, per entendre, Koeman sí que està com a entrenador. Koeman té contracte en vigor i serà el nostre entrenador, i ja ho he dit, estarem intentant motivar-lo perquè guanyi algun títol aquesta temporada. Per tant, cap nom abans de les eleccions? En principi, la regla és que no direm cap nom, però pot haver-hi una excepció a la regla. Ja saps que tota regla té les seves excepcions. Per exemple, li agradaria Neymar?
no parlaré de jugadors, ja m'he imposat en aquesta campanya. I he estat a punt de dir alguna cosa. No, és que clar, m'has preguntat si m'agrada. No, home, clar, però si m'agrada sí, no. Però altra cosa és un jugador susceptible de tornar. Es podrien aguantar més Sinerma ara econòmicament. Permeti'm que no parli de noms, perquè és el de sempre, no? Seria absurd. És una mica com el que ha passat, situacions absurdes com el que ha passat amb l'Eric García. O sigui, jo ara començo a parlar de jugadors i pujo el preu i devaluo el que tinc a casa. Va, no ho faré. Jo crec que aquí s'hauria d'impulsar un canvi normatiu. De fet, ja s'està fent, ho ha impulsat l'Atlètic Club de Bilbao. I jo, per suposat, estic totalment a favor, perquè és molt discriminatori per raons econòmiques. I inclús jo diria, doncs, que socialment és un aval molt classista i discriminatori. Per tant, estic d'acord amb impulsar aquest canvi normatiu, i per això, doncs, si sóc president del Barça, m'afegiré, perquè m'estimo el Barça, i perquè em sento interpel·lat en els moments de màxima dificultat, perquè vull que els socis i sòcies del club continuem sent propietaris del club, perquè estic convençut de que, doncs, el Barça tornarà a ser sostenible econòmicament amb el nostre pla de xoc, perquè tinc un pla que vull treballar, perquè vull que el Barça, doncs, tornin aquelles nits màgiques del Wembley 92, al París 2006, al Roma 2009, al Berlín 2015, al Wembley 2011, aquells partits històrics, aquelles remuntades, aquells 2-6, vull que torni tot això, vull que torni l'alegria al barcelonisme, ho necessitem. I a més també, doncs, també perquè vull que el Barça tingui un lideratge fort, un lideratge que tingui un president i una junta directiva que, com dit abans, que visquin el club, que coneguin el club, que pateixin el club si cal, i que defensin el club davant de tots els organismes i davant de qui calgui, i que el Barça torni a recuperar el pes específic que ha de tenir en el món del futbol. La veritat és que el que vull és això, perquè estimo el Barça, i a més perquè també t'he de dir que em sento amb l'experiència i amb la preparació i amb la determinació que calen per revertir aquesta dinàmica negativa en la que es troba el club. I home, també la pancarta ho diu, no? Perquè tinc ganes de veure-us, tinc ganes de tornar-vos a veure. Hi ha una... he dit que quan dic que és l'última sempre faig 15 més, però n'hi ha una que no l'he preguntat i que em sap greu no haver-li preguntat, i li faig ara, que és: alguna secció perilla, o fins i tot et pensa potenciar uns altres com el futbol femení? És a dir... A veure, al revés, les potenciarem un cop revertim la situació econòmica, i en el mentretant també bàsquet jo tinc moltes esperances dipositades en el bàsquet, i a més en el nou Palau crec que ha de ser un show business permanent. Penso que allò ha de ser una festa del barcelonisme permanent. El bàsquet, l'handbol, l'hoquei, el futbol sala, som un club únic, singular, femení. Som els únics. El futbol femení també, pensa que l'altre dia o ahir que vam guanyar, doncs, el Madrid, va estar molt bé, d'alguna manera indirectament vaig felicitar a les jugadores. Indirectament? Sí, a través d'un conegut que està a la secció. I a més vaig fer el tuit corresponent, no? Penso que el futbol femení també ens pot donar, un posicionament molt bon al món del futbol i en el món i en la nostra societat, no? I aquí hem de fer que tinguin més visibilitat les nostres jugadores. I a més que m'agradaria que l'equip tingués un joc reconeixible com el que tenim en el primer equip, no? Que siguem també una referència amb aquesta forma de jugar a futbol que ha fet que ens admiressin. Vull un Barça, tant en el futbol femení com en el bàsquet, a l'hoquei, a l'handbol i al futbol sala i a les seccions no professionals, que sigui això, que siguem una referència a l'hora, per exemple, de la transferència de jugadors de la base al primer equip. Aquí podem treballar molt bé, i a més que tenim les persones adequades per fer-ho. No sé, tinc moltes ganes de fer-ho. Moltes gràcies, Joan Laporta, i fins molt aviat. Sort. Gràcies. Setmana que...